Faig triatló, que consisteix en nedar, bici i córrer. I ara mateix estic dedicat al triatló. A l'hivern, en pretemporada, sí que fem atletisme, cross, jo faig esquí de muntanya per agafar forces i energia per l'estiu competir bé en el triatló. Els 2 anys, o per allà els 3, els 2 vaig començar a nedar. Suposo que quan vaig poder córrer, el meu pare ja em va apuntar a córrer i fins llavors he anat fent natació, atletisme, fins que vaig ser suficientment gran per entrar a la categoria cadet per fer triatló. Bueno, és bastant dur. Estic al CAR de Sant Cugat i entrenem cada dia de la setmana. Sempre fem natació, 2 hores, entre l'escalfament, els estiraments i tot. I després ho combinem el córrer i la bici o les dues coses. Però és entreno diari, aquest esport. Si deixes d'entrenar, malament. Vaig tenir la sort que quan vaig acabar l'ESO aquí a Olot vaig poder anar a la Blume d'Esplugues, de Barcelona, que allà podies combinar bé el batxillerat i l'esport, que és un centre també d'alt rendiment. I això em va ajudar a treure'm el batxillerat i poder entrenar alhora també. A casa meva sempre m'han inculcat que davant de tot, primer els estudis. De moment, principalment estic allà per entrenar, però també per estudiar. I de moment del que viuré seran dels estudis, o sigui que el que tinc més ganes és d'entrenar, però els estudis per davant de tot, de moment, fins que no sigui campió del món, no serà així. A principis de temporada pintava molt bé la cosa perquè estava corrent bé i tot, i després vaig agafar una petita lesió a l'esquena que em va fer parar d'entrenar i no vaig poder estar en el classificatori per l'Europeu i per altres competicions, i això em va frenar una miqueta, però després ja em vaig recuperar i vaig poder anar a l'Europeu de Duatló i als Campionats d'Espanya i tot, i em va anar bé. El vaig fer desè d'Europa de Duatló i de llavors he pogut fer algun podi absolut en carreres d'aquí a Catalunya. Estar a sèries mundials, però això ja és algo molt gran. Capaç, sempre t'hi pots veure capaç. La qüestió és ser-hi cada dia, jo crec. Bueno, ara estem a pretemporada, de moment no han sortit calendaris ni res a estimular per la temporada, però els principals objectius seria classificar-me per l'Europeu. El principal, de moment, és aquest. I els Campionats d'Espanya sempre. El triatló és un esport individual, sí que tens el teu equip, però el resultat sempre és individual. Com competeixo per al Club Natació Olot, i bueno, és individual.